L'obtenció de plaça fixa a les darreres oposicions d'infermeria ha causat que les professionals encarregades de fer les citacions dobles, mamografies o les derivacions del programa de detecció precoç del càncer de mama ja no facin aquesta feina i, de moment, no hi ha substituts. La conselleria afirma que es fa feina perquè el programa pateixi el menor alentiment en la seva activitat. Les infermeres han aprovat, han anat a un hospital i ara ha quedat la plaça lliure des de l'1 d'octubre. I s'estan cercant solucions de suport i així la continuaran fent, amb una inversió de més de 6 milions en millora del diagnòstic, amb més ecògrafs, amb més professionals i en el final pues, ja veurà que el programa continua avançant. L'Associació Espanyola contra el Càncer demana que no hi hagi cap tipus d'aturada al programa de filtratge, ja que recorden que durant l'any passat hi va haver molts de retards a la diagnosi per la pandèmia i que segons les seves dades, una de cada 8 dones patiran al llarg de la seva vida un càncer de mama. La pandèmia va generar un efecte negatiu en els diagnòstics. No hi va haver un parón en els tractaments, però sí en els diagnòstics. I és difícil saber les conseqüències fins dentro d'uns anys. Per això és tan important que els programes de cribado de prevenció secundària funcionin. El càncer de mama és el tercer més detectat a Espanya, el primer però entre les dones. El programa de detecció precoç de les Illes va adreçat a les dones residents d'entre 50 i 69 anys, a les quals es fa mamografies cada 2 anys.